Molt contents de poder avui celebrar la presentació d'aquest llibre. Aquesta activitat forma part dels 50 anys de la creació d'Òmnium Cultural aquí a la seu de Tarragona. Per tant, és un any de celebració i és un any en què també el tema de la llengua s'ha posat d'una manera especial sobre la taula. Òmnium Cultural s'hi ha compromès perquè hi ha aquesta demanda social i hi ha aquestes ganes d'impulsar un tema que durant un temps potser ha estat una mica aturat. Bé, en tot cas, aquest llibre, Som dones, som lingüistes, som moltes i diem prou, coordinat per la doctora Carme Junyent, ideat també per ella, doncs ens ajudarà, em sembla, a reflexionar sobre la llengua catalana i sobre els seus reptes actuals i de futur. Per tant, em sembla que val la pena que ens hi endinsem. Carme Junyent no necessita presentació, però diré dues línies per contextualitzar. Com sabeu, és professora de Lingüística General de la Universitat de Barcelona, membre fundador del grup d'estudi de llengües amenaçades i del grup de lingüistes per la diversitat, membre d'honor de la Càtedra UNESCO del Patrimoni Lingüístic Mundial i Creu de Sant Jordi de l'any 2019. Des d'Òmnium del Tarragonès agraïm moltíssim a la Carme Junyent que hagi vingut una vegada més a Tarragona a parlar sobre la llengua catalana. Ella, he de dir que ha vingut sempre que li hem demanat. El 2019 va participar en una taula rodona sobre el futur del català amb Josep Lluís Carod Rovira, Bernat Joan i Josep Morgades. El 2020 va venir a parlar-nos del seu llibre El futur del català depèn de tu, en un acte en què també va participar Marina Merceder. I aquest 2021 ha vingut a presentar-nos aquest nou llibre, escrit a moltes mans, com després ella ens explicarà. Dono la paraula a la Carme Junyent. Gràcies, bona tarda. Bé, gràcies a Òmnium per la invitació. A mi m'agrada molt venir a Tarragona, més cada cop que vinc m'agrada més aquesta ciutat. Vull dir que encantada de venir sempre. Bé, jo us voldria comentar una mica la gènesi del llibre i després el títol, sobretot perquè ha donat molta feina i he tingut unes reaccions tan espectaculars que potser mereixen una justificació. Bé, de fet, el llibre aquest surt d'un altre llibre que és El català de llengua farmacèutica, que en aquell cas, ja no us explicaré la gènesi d'aquella, però també consistia a demanar a 77 lingüistes, sociolingüistes, en fi, gent que d'alguna manera o d'una altra s'ocupa de la llengua i en saben, doncs que diguessin com veien la situació de la llengua i què es calia fer. Va sortir aquell llibre i aleshores en una entrevista un periodista em va preguntar quin era l'objectiu del llibre aquest. Entre tots els objectius, li vaig dir que era que la gent s'adonés que no era l'única jo no era l'única que podia parlar del futur de la llengua, que hi havia molta gent que en saben més que jo i que per tant també s'hi podien demanar ells què passava amb la llengua. I aleshores li vaig dir així, espontàniament, tant de bo passés el mateix amb el gènere. I després vaig pensar, home, doncs jo puc fer que passi. I aleshores em vaig empescar el llibre aquest, vaig donar uns quants caràcters més a les autores, el Santa 2000, amb aquest vaig dir bé 3.000. Però després el llibre va ser molt diferent. Jo pensava que seria molt semblant, però una de les coses que més em va sorprendre és la quantitat de negatives. És a dir, en l'altre llibre només una em va dir que no, tots els altres van acceptar participar, fins i tot els que estaven enrabiats amb mi i que no compartien les meves opinions i creien que aquest llibre no havia de sortir, però van col·laborar.
totes m'haguessin dit que sí. Bé, si totes m'haguessin dit que sí, potser serien 50 perquè era el que m'havia dit l'editorial. Però, com que vaig començar a dir moltes negatives, però moltes vull dir això, si totes m'haguessin dit que sí, serien més de 100. Doncs, clar, és allò que jo havia demanat en principi només a lingüistes i aleshores, clar, les que em deien que no em deien li pots dir aquesta i l'altra aquesta, en fi, que va anar creixent la llista. Però també la llista de negatives. L'autora que també ens pot explicar per què va dir que no va voler participar en el llibre més venut de la temporada. Però, vaja, ella crec que és del grup de les que tenien feina. O sigui, hi havia un grup que van dir que no els interessava, no els interessaven les condicions, no els interessava. Un altre grup que deien que tenien feina, però aleshores un altre grup que no s'atrevia a dir el que pensava. I això, a mi, és que no sé, jo amb això sempre he estat bastant, crec que ingènua, perquè recordo que fa anys, jo el que penso, ho he pensat sempre i ho diria, però fa més de 10 anys, quan els alumnes em començaven a dir no, però que si presentes un projecte de la Generalitat i no està escrit d'aquesta manera, ja ni te l'accepten. Jo no sé si m'ho acabava de creure. Em semblava molt 1984, no pot ser. Fins que em vaig trobar que em corregien els textos a mi. La Universitat de Barcelona, no sé si escrivia un article o això, però qualsevol cosa que jo escrivís dient el nom de la universitat, això passava pel corrector. I en aquell moment vaig haver decidir el grup d'estudi de Llengües Amenaçades organitzar una jornada per parlar d'això, perquè sí que va participar l'ara. Però no era conscient de fins a quin punt hi havia pressió als professionals perquè seguissin unes propostes que en molts casos són forassenyades i que ningú es vulgui manifestar, que ningú es planti. De fet, sí que és cert que quan vam organitzar aquesta jornada el 2010, que va venir tothom va dir, vull dir, Departament d'Ensenyament, Política Lingüística, l'IEC, els departaments de Filologia Catalana, fins i tot l'Institut Català de les Dones. I en aquell cas, com que vaig veure parlar amb tothom, em vaig trobar que tothom em donava la raó. Fins i tot la directora de l'Institut Català de les Dones no em va dir que sí del tot, però em va dir que reconeixia que la cosa no era la més adequada. Bé, però en aquell moment sí que vaig pensar, però si tots estem d'acord, com hem pogut arribar fins aquí? I la veritat és que ara és molt pitjor, perquè sobre hi ha aquesta mena de policia política que controla com escrivim i el gran problema que crec que hi ha és que no ens atrevim a rectificar. És a dir, que la gent que ha implementat això o que ho ha seguit no s'atreveix a dir que segurament això no té molt sentit. Bé, el cas és que aquesta història fa molts anys que dura, va començar als anys 70, i això ho explico en el meu article, perquè vaig escriure un article també. Un article que el que recordava és l'article que jo vaig fer l'any 77, el 1977, que es deia El gènere en Swahili, perquè bé, jo soc africanista, vull dir que no em dedico al català ni això, però clar, jo veia que en Swahili homes i dones pertanyien al mateix gènere, concorden exactament de la mateixa manera, i en canvi la societat és tan masclista com la nostra. I clar, això ja em feia pensar que potser és que no hi ha cap relació entre una cosa i una altra. Després que m'he anat dedicant a aquestes coses, doncs el que m'he trobat és que el gènere
és una cosa raríssima en les llengües del món. Potser un 15% de les llengües del món tenen alguna cosa que s'hi assembli, però la immensa majoria no. I en canvi el masclisme és universal. Clar, aquesta va ser la meva motivació. Després jo vaig estar molts anys sense preocupar-me fins que vaig fer aquesta jornada, però ara que també per a conseqüència del llibre m'he hagut d'enfrontar amb les situacions, penso que darrere això dels nens i les nenes que no porten lloc, ho sento però no porten lloc, o sigui, si fa més de 40 anys que dura i no, jo crec que ningú pot aportar un canvi social que sigui conseqüència d'haver parlat d'aquesta manera. El que m'ha fet pensar és que estem tots tan contents amb els nens i les nenes que ja no ens preguntem qui parla, qui escolta, qui intervé, a qui s'escolta, a qui s'estimula perquè parli. I aquest curs un dia ho vaig dir a l'aula perquè és una classe de història de la lingüística. I aleshores vaig dir que de tant en tant podríem fer temes monogràfics i em van dir que els expliqués la història dels estudis de gènere. I els vaig explicar històries fantàstiques de llengües on homes i dones fan servir lèxic diferent, i en fi, moltes coses. I veig el Carib quan s'havia descobert, i els que sou del gremi, les històries del Jespersen, que era un misògin. Això, en fi. I tothom allà molt bé. Jo anava explicant i ells aguantant. Quan vam arribar a Catalunya i surt el gènere ja van saltar. I la veritat és que em vaig enrabiar, perquè dic, a veure, sou lingüistes, us explico coses, això, i aquí ningú reacciona. Surt el gènere i ja hi som tots. I aleshores jo us pregunto a vosaltres, les noies, com és que en aquesta facultat, que és la meva, i crec que no és l'únic cas, on hi ha un 80% de noies i un 20% de nois a l'aula, i d'això de tota la meva experiència professional, el 80% de les intervencions són de nois i el 20% de noies. Dit així a l'engròs, però la informació va per aquí. Què us ha fet l'escola, la família, la societat? Què us ha fet el món? Perquè vosaltres, que sou tan feministes i teniu tan clar això dels nens i les nenes, no sigueu capaços de venir aquí, expressar la vostra opinió, dir el que coneixeu. És una assignatura que he posat a exposicions orals obligatòries i hi ha alumnes, noies, que han sol·licitat avaluació única perquè no volen fer una exposició oral. I després em venen a dir que són feministes i que els nens i les nenes. Doncs jo crec que això s'ha de prendre seriosament, perquè les dones seguim tenint el complex de la impostora, no volem participar en debats públics, segueix costant com sempre, i en canvi ens sembla que hem aconseguit tant perquè parlem de tarragonins i tarragonines. Doncs en fi, el llibre aquest, sempre ho dic, que no l'he escrit jo, us el puc recomanar, és boníssim. I els articles són fantàstics. I a més, hi ha de totes les opcions, vull dir, hi ha gent... Això havia d'explicar d'allò i no tindré temps. Volia explicar el títol, però ho explicaré el revés. No, això dels pseudònims. Clar, com que cada cop que un home ha dit el mateix que dic jo, l'hem crucificat. Jo no tinc valor per demanar-li a un col·lega que digui aquestes coses per les que després jo sé que haurà de pagar un preu altíssim. Per tant, jo ho vaig descartar d'entrada. Però també perquè volia que fossin les dones les que diguessin, doncs això, que ja n'hi ha prou. Som lingüistes, ja us dic que era la intenció inicial, però després. Però vaja, jo crec que les que no són lingüistes també donen una altra mirada que és molt enriquidora i dona color. I són moltes, doncs una mica per això, perquè a mi sempre em deien que sí, que jo deia això, però que estava molt sola. Jo sabia que no estava sola, perquè jo parlo amb lingüistes, parlo amb les meves companyes i sé que si fa no fa,
estem d'acord en això. I per tant també volia que es veiés això. I això del diem prou, la veritat és que això no era un títol, això formava part del text que vaig enviar a totes explicant el projecte. Deia, del que es tracta és de dir això, que som dones, som il·lustres, som moltes i diem prou. I l'editorial va agafar això com a títol. Després, els que seguim Twitter van veure la tempesta que va causar això, i em deien, sí, perquè un títol ha de respondre al contingut del llibre des del principi fins al final. I jo vaig dir, uf, va dir no, que hi ha un llibre que el títol és uf, va dir per tant, aquesta és la idea. Bé, he fet 4 minuts més. 4 no,